Hola, sóc Lluís i bueno, estic aquí a presentar la meva primera pel·li com a director, perquè he fet moltes com a productor. Porto més de 20 anys produint cinema i bueno, ara ha arribat el moment de que he decidit dirigir les meves pròpies històries, no? Són pel·lícules íntimes que estan relacionades amb coses, amics meus, família meva, etc. És com si fos un diari íntim, però fet amb imatges. Com a productor, doncs, he treballat amb directors molt coneguts, com José Luis Guerín, Manuel d'Oliveira, que és un director portuguès molt conegut, que té 102 anys i que ha fet una carrera molt, molt gran, Isabel Coixet, amb la que vaig començar, vaig fer la primera pel·lícula, Coses que nunca te dije, amb Marc Recha, amb Albert Serra, directors estrangers, argentins, Lisandro Alonso, etc, etc, etc. I quasi sempre enfoco cap a un cine no necessàriament comercial, diguéssim, no és aquest l'objectiu, més que un cine d'entreteniment, un cine artístic. Què és el que Doncs va ser parlava? d'una forma molt senzilla, jo volia tenir una pintura, un quadre amb els meus pares, i llavors el dia que va començar a fer-se aquesta pintura, aquest oli, vaig decidir que valia la pena filmar el que allà sortís. I bueno, resulta que el que ha sortit és molt interessant perquè d'alguna manera això que li diem la memòria històrica o la memòria col·lectiva no cal anar gaire lluny, no cal remenar per enlloc, està a les quatre parets d'una casa. Bueno, jo penso que la pel·lícula té molts llocs comuns que d'alguna manera ens identificarem. És que veient aquesta pel·lícula ens identificarem en coses que hem sentit parlar o que hem conegut directament i que d'alguna forma ens fan reflexionar sobre els canvis que han hagut amb el nostre sistema de vida en pocs anys, en pocs anys. Jo recordo quan era petit que els veïns era quasi la família també. Avui en dia els veïns ni ens coneixem ni ens parlem. I amb els veïns es feia les verbenes als terrats, el màxim que podies aspirar és anar amb un 600 o amb un Renault 4x4 a Castelldefels a fer-te una paella allà sota els pins. Avui en dia tot això és impossible allà. A més, està prohibit. Avui en dia tot està prohibit. Està prohibit fer paelles sota els pins, està prohibit fumar dintre dels llocs, tot està prohibit. Jo crec que sí, és una generació que desapareix i que d'alguna manera també desapareix aquest record, aquesta memòria. Per això hem de fer molt cas als grans, a la gent gran, perquè de fet tenen el coneixement de tot allò que ha passat, no? Vull dir, a la Grècia clàssica se'ls respectava molt, a la gent gran. Avui en dia no se'ls fa massa cas, però tots serem grans, a més. I el que arriba a ser gran té l'experiència de tot el que ha viscut, o sigui, se l'ha d'escoltar. I jo penso que a través dels meus pares, com dels pares de qualsevol, doncs arriba molt, molt coneixement i molta vivència. I d'alguna manera, a mesura que aquesta generació se'n va, també se'n va el seu record i sobretot la seva manera d'entendre la vida, de la que tenim molt que aprendre, crec. Al principi em donava una mica de reparo, no? Inclús vaig dubtar de si deixar aquesta pel·lícula com el que va ser d'origen, un regal familiar, no? O realment exposar-la a un públic extern. Però també he arribat a la conclusió que avui en dia no hi ha res que amagar perquè des que hi ha internet tot es pot saber de tothom i per què no, pues, participar o fer partícips als altres de la meva vivència. Sí. No, va ser molt senzill. De fet, la gràcia d'aquesta pel·lícula és que és com si no hi hagués càmera, perquè no es nota que hi ha la càmera. Vull dir, tothom parla amb tota llibertat. És més, al final és un caos, perquè intervé hasta la sonidista, que té la perxa, intervé el càmera, o sigui, tothom parla allà, el pintor, tothom, no hi ha cap ordre, m'entens? Que aquesta és la gràcia, també, aquesta mentalitat una mica anàrquica que tenia la meva família, de la que em sento molt orgullós. No, és que, com no hi havia una intenció prèvia, el que aquesta pel·lícula transmet és una història d'amor, de fet. En aquest cas, d'amor filial o paternofilial, com li vulguis dir. Jo no he tingut cap problema amb els meus pares, sé que hi ha molta gent que ha tingut problemes d'enteniment amb la seva família. No ha sigut el meu cas, afortunadament. Ells m'han respectat, jo els he respectat amb ells, hem viscut en harmonia. I vull dir, pues, de fet és com un cant d'estimació aquesta pel·lícula, no? És una dedicatòria, li podríem dir. No té cap pretensió, només és així. Per això arriba també a la gent, no? Perquè d'alguna forma no hi ha cap truco aquí. No estàs elaborant cap història, no estàs ficcionant res. El que surt d'una forma espontània i honesta, no? Directa. Sí, encara que només n'hi han quatre peces en tota la pel·lícula, té un pes important. No, quan filmava no era conscient de la música que tenia que haver aquesta pel·lícula. Va ser muntant, que realment és el moment en què una pel·lícula es manipula, no? Quan montes, llavors perd la virginitat allò que has filmat, perquè estàs prenent decisions, llavors dius poso això però no poso allò. Llavors el mal muntatge realment hi ha el truco del cinema, no? Bueno, doncs quan estava muntant és quan se'm va ocórrer les peces que hi ha. En el cas tenia aquesta panoràmica sobre el dormitori dels meus pares en què la càmera gira,
quan jo vaig filmar allò no tenia consciència de que no hi havia ni música. I després veient-ho amb el muntatge vaig dir, ostres, aquí podria posar Il Mondo, de Jimmy Fontana, perquè era una cançó que jo sentia aquella època a casa, penseu que era l'època del Festival del Mediterrani, aquesta època, no? I de l'Eurovisió, avui dia tot això s'ha anat a Norris, quasi, no? Però aquesta música, a part de que formava part del nostre sistema, diguéssim, a casa, en recorda el seu món personal, no? Els seus objectes, les seves coses, el seu llit, per això vaig posar Il Mondo. Però em va venir d'una forma espontània, sincerament. No hi ha cap elucubració, tot ha sorgit d'una forma molt espontània, aquesta pel·lícula. La cançó del Mediterrani de Mustaki, òbvia, a part que és una cançó que a mi sempre m'ha agradat molt, d'alguna manera el meu pare ve de Sitges, el meu pare va néixer a Sitges, la meva mare va néixer a Algeciras, també hi ha aquest mestissatge a la pel·lícula, llavors tots dos venen d'un lloc de mar, per això la pel·lícula s'obre amb aquestes imatges del mar i acaben les imatges de la tardor al Montseny, perquè d'alguna manera és on teníem tot separat, no?, a la tardor.